Aquesta quadrícula és una de les imatges més reconeixibles de Barcelona. Però darrere dels seus carrers rectes i els seus característics xamfrans hi havia una idea revolucionària: construir una ciutat que millorés la vida de les persones. El seu autor va ser Ildefons Cerdà. El 21 d'agost del 2026 es compleixen 150 anys de la mort d'aquest enginyer, polític i pensador català, considerat un dels fundadors de l'urbanisme modern. Cerdà havia nascut el 1815 al Mas de Cerdà de la Garga, a Centelles. Es va formar com a enginyer de camins a Madrid, però la seva gran obra naixeria a Barcelona. A mitjan del segle XIX, Barcelona s'ofegava dins les muralles. La industrialització havia fet créixer la població, però no l'espai disponible. Els carrers eren estrets, els habitatges estaven mal ventilats i les epidèmies eren freqüents. Cerdà va entendre que no hi havia prou d'enderrocar les muralles, calia imaginar una ciutat completament nova. El seu projecte d'Eixample, aprovat el 1859, proposava una trama regular, amb carrers amples, llum natural, ventilació, arbres, equipaments i jardins interiors. Els xamfrans facilitaven la visibilitat i el moviment a les cruïlles, i les illes havien d'estar parcialment obertes perquè l'aire i el verd arribessin als habitatges. I no era només un plànol, era un projecte de salut pública. Abans de dibuixar la nova ciutat, Cerdà havia estudiat les condicions de vida de la classe obrera, va analitzar salaris, habitatges, alimentació i malalties i mortalitat. Les dades demostraven que la forma de la ciutat podia determinar quan i com vivien les persones. Per a Cerdà, l'urbanisme també havia de combatre les desigualtats. La ciutat construïda, però, no va respectar del tot el seu projecte. La pressió immobiliària va fer créixer els edificis i va ocupar molts dels jardins interiors. Barcelona va conservar l'esquelet de Cerdà, però va perdre una part important de la seva ambició social i ambiental. El seu pensament va anar molt més enllà de Barcelona. Va estudiar la reforma urbana de Madrid, les xarxes ferroviàries i la connexió entre el transport terrestre, ferroviari i marítim. El 1867 va publicar La teoria general de la urbanización, una obra fundacional que va convertir l'estudi de les ciutats en una disciplina científica. Avui, l'Eixample és estudiat per urbanistes d'arreu del món, però el llegat més universal de Cerdà no és només la quadrícula, és la idea que una ciutat s'ha de planificar a partir de la salut, la mobilitat, l'habitatge i les necessitats de la població. 150 anys després de la seva mort, els grans reptes urbans continuen sent sorprenentment semblants. Ildefons Cerdà no va imaginar només la Barcelona del segle XIX, va imaginar la ciutat del futur.